Hola, sóc Pau Font. Avui us parlaré de què necessitem dir o fer per poder vendre la nostra app al mercat real. D'entrada, vull incidir molt en el durant, o sigui, quan estem fent l'app. Com bé sabeu, molts productes, i si no feu referència a pel·lícules de Hollywood i així, el coming soon, estan anunciant ja no que sortirà, sinó que es gravarà. Per tant, si ens posem en el món de les apps, és molt important que aneu creant seguidors, aquests followers que diem ara, no només d'Instagram, sinó del vostre projecte. Les maneres de fer això són diverses. Evidentment, la primera que ens ve al cap són la xarxa social i, sobretot, pel target que sou, més Instagram. Per tant, heu de pensar on estan aquests usuaris per allà començar a fer difusió. Per fer difusió d'una aplicació, per donar-la a conèixer, és molt important que tingueu el missatge superclar. Que sigui, evidentment, diferencial, però que ràpidament el pugueu explicar i s'entengui. Que no requereixi de 15 minuts parlant, perquè la gent no té aquest temps. Després, per altra banda, quan surt, penseu que a les botigues d'aplicacions, entre Google Play i App Store, hi ha uns 5-6 milions d'aplicacions. Per tant, la visibilitat és molt complicada. Si la vostra app és molt temàtica, si és una app de viatges, hauríeu de fer l'esforç de que en blogs i espais d'internet de viatges se'n parlés. Allà teniu el gran target, perquè des de la gran botiga us serà molt difícil donar-vos a conèixer. Després, un cop està publicada, és molt important fer seguiment d'analítiques i mètriques, que és el fet de dir com està reaccionant la gent a aquesta aplicació. Per tant, en funció de com reaccionin, s'actualitza l'aplicació, es fan els upgrades de coses que no acaben de funcionar. No ens serveix fer milers d'anuncis a les xarxes socials d'una aplicació que quan la gent hi entra no els agrada la usabilitat. Per tant, és constantment la iteració, retroacció de fer, millorar, fer, millorar, fer, millorar. Hi ha actualitzacions tècniques, però hi ha actualitzacions d'usabilitat. Són molt importants. La mateixa aplicació, amb una mala pantalla d'inici, fa que als usuaris no els agradi. Per tant, la idea pot ser bona, però mal executada. 1. És molt important també, quan publiqueu les aplicacions a les botigues, que realment estiguin a la categoria que l'usuari espera trobar-les. 2. Quin llenguatge utilitzem? Fer una landing page, molt important. A l'usuari li genera confiança, fer el clic a la web del desenvolupador i allà trobar informació rellevant, seriosa, ben posada, que s'expliqui, amb temes legals coberts, amb allò de accepto, no accepto, què passarà amb les meves dades en cas de que l'aplicació siguin dades. Per tant, la confiança envers el producte es genera quan l'usuari va buscar. 3. També és molt important triar un bon nom de l'aplicació, un nom curt, 5, 6, 7 lletres màxim, és més recordable, no un nom supercomplicat, tampoc un nom molt comú. Per tant, penseu un nom que s'associï bastant amb el que fa l'aplicació i l'explicació que també hi ha a les botigues que sigui molt clar i molt concís. 4. Hi ha un tema també molt important a les aplicacions que és el que dieu de no, posarem anuncis. Bé, mireu-vos-ho bé. Per guanyar diners dels anuncis de les aplicacions has de tenir milers, i en alguns casos milions, d'usuaris. Ni 100, ni 1.000, ni 2.000. N'has de tenir molts per realment poder cobrir el cost del que val una aplicació o guanyar-te la vida.